Well, I wish I could say that I'm from West Virginia, and I wish I could say that I made it to the city, and I wish I could wear those designer sunglasses and still be true to my word. On and on and on. Well, I wish I could save a lot more than I spend, and I wish I could comment on the latest fashion trends, and I wish I'd seen The Sixth Sense without knowing the end, and still be true to who I am. On and on and on. Oh, the Fins ara heu demostrat que sou els millors, per això estem aquí, per això esteu aquí. Ho han demostrat també seleccions anteriors i companys vostres, alguns ja heu estat, alguns heu estat des del primer dia. La nostra intenció és donar-vos suport, estar al vostre costat per passar aquesta fase intermitja per poder arribar a la final, que és on volem estar tots. Jo estic convençut que fent el que sabeu fer, que és jugar a futbol, doncs tenim moltes possibilitats de passar, estem convençuts tots. Aviam, la pressió és relativa, com tu dius, perquè l'objectiu el tenim clar tots, que és guanyar. Però bueno, no hi ha altra manera que doncs això, amb un somriure i amb ganes de treballar, de competir, i sabem el que anem a fer, que és jugar a futbol, no sap cap altra cosa, i fent el que sabem jo crec que anirà bé, com fins ara. Sí, està clar que sempre que el president ens doni suport a l'equip, ens animi i també estigui amb nosaltres en aquests moments que són importants per nosaltres. A veure, com a govern, per nosaltres és una fita molt important. Penseu que és una selecció que pot competir de manera oficial a nivell de regions a Europa. Llavors, avui era un suport total a la federació, a la selecció, de cara a aquesta fase intermitja, per poder arribar a la fase final, que és on volem, per demostrar en aquest cas que el futbol català està a un nivell molt alt, que té un gran potencial, i aquesta és l'única manera que tenim avui a dia de poder-ho demostrar. I crec que és important que tingui el suport del govern per tal que aquest equip, que és amateur, no ho oblidem, tingui el recolzament màxim per tal de competir amb les màximes garanties. Donar-los molta sort i després també agrair-los el seu sacrifici que fan, perquè són persones que han de deixar el seu dia a dia, una setmana fora de casa, més 5 dies de concentració. Per ells és una gesta inolvidable, i per nosaltres com a selecció i com a federació molt important que ells estiguin bé, que veguin recolzament i que tinguin tot el suport nostre.